Vaig estar ahir la nit fent fotos de les estrelles i jo anava superconvençut que la manera de fer les fotos era tirar de les velocitats d'obturació més baixes que tingués la càmera, en el meu cas fent fotos de 30 segons, perquè òbviament al ser negra nit necessito tota la llum possible, i el que jo no sabia és que en 30 segons les estrelles es movien lo suficient com per detectar aquest moviment a les fotos. He vist mil vegades els vídeos aquests de timelapses durant la nit, òbviament sabia que degut a la rotació de la Terra la posició de les estrelles anava canviant, el que jo no m'esperava és que en 30 segons aquests canvis ja siguessin tan visibles. I ara tinc una col·lecció de fotos on totes les estrelles estan mig mogudes. I llavors encara hi he d'anar un tercer dia a veure quina és la velocitat d'obturació bona per tal que les fotos tinguin la llum suficient i que les estrelles no em surtin mogudes. És el que té fer les coses per prova i error. Clar, després ja per curiositat vaig estar durant 5 minuts fent fotos de 30 segons una darrere l'altra i clar, i mira, veus, es veu passant l'avió i mira com canvien les estrelles. Llavors, bueno, van sortir fotos xules, però em donen molt de toc això de que em surtin mogudes. Així que, bueno, per si no heu fet astrofotografia i aneu algun dia, a mi el de velocitat d'obturació de 30 segons, visto lo visto, és massa. El pròxim dia provaré 10 segons, 15 segons, que potser el moviment de les estrelles no es nota tant. El que ja s'haurà de veure és si amb 10-15 segons el sensor agafa suficient llum com per fer una foto decent.